que ens deguem a la societat i hem de gestionar recursos públics. Crec que fins estos anys tots els anàlisis que s'han fet i tots els títols han tingut èxit. Això indica que els procediments que tenim arbitrats en la Universitat Politècnica de València funcionen. Primer passa per Consell d'Universitats i si es dona el vistiplau passa a autorització de la Conselleria. Entonces, cal pensar en aquest recorregut, que és quasi, no són un any, però són 8-10 mesos, i si és possible, abans de l'estiu que ve, tindré l'autorització final per a poder-los iniciar efectivament en el curs 21-22. Estos dos nous màsters, el de Ramaderia de Precisió i el de Mecànica de Fluids Computacionals, són dos màsters que responen també a una actualització de l'oferta acadèmica de postgrau per un costat d'un departament associat a l'Escola Agronòmica i per un altre costat de l'Escola de Disseny. El que fan en aquests casos és, per un costat, substituir un títol de màster que ja havia, diguem-ne, tingut el suficient recorregut i ara estava en una fase en la que estava revisant-se tant l'oferta acadèmica com l'acceptació per part dels estudiants. I en el cas de l'altre títol, en l'Escola de Disseny, és la incorporació d'un màster de molt especialitzant que dona eixida a un perfil molt concret d'estudiants del grau d'enginyeria aeroespacial que s'estava detectant que no continuaven a la nostra universitat i que se n'anaven a buscar aquest tipus de formació a altres llocs. La idea era insertarla y poderla oferir de la universidad. Es un grupo de investigadores, yo creo que muy pujante dentro del Departamento de Proyectos de Ingeniería, que se constituyeron no hace muchos años dentro del propio departamento, están en crecimiento, están apostando además por un enfoque nuevo dentro de los proyectos en ingeniería, muy orientado a la eficiencia energética, a la sostenibilidad, y bueno, pues han dado el salto y se han propuesto como estructura propia de investigación.